Senyor Aguilar. Gràcies. Veurem com acaba tot això, perquè, com molt bé ha dit vostè, això és un procediment obert. Vols que et digui jo com acaba? No res. Ja ho veurem, perquè s'ha de tenir en compte una cosa. Qui porta aquesta interlocutòria, qui fa l'informe de la Guàrdia Civil és el Tácito, aquest tinent coronel de la Guàrdia Civil, que jo crec que té impulsos d'escriptor, no sé, de ciència-ficció o de guions del Club de la Comèdia, però el que ha escrit és una autèntica barbaritat. Escriu una sèrie de barbaritats com el tema dels 10.000 soldats russos o fins i tot que Rússia volia pagar el deute a Catalunya. És a dir, aviam, aquí hi ha una sèrie de literatura, de ciència-ficció, que ja l'hem vist amb el cas dels presos polítics, que ja l'hem vist amb el cas del major Trapero, que ha sortit amb fins i tot la Guàrdia Civil dient que no sabia d'on hi venien les proves que estava portant en el judici com a proves inculpatòries al major. O sigui, aquí tenim una persona que ha treballat, diguem, la literatura de ficció en informes policials, primera, i segona, que això és un tema molt important que jo vull posar sobre la taula. Això és una batalla entre les èlits. És una venjança de l'èlit espanyola a l'èlit catalana. Aquest estat major que assessorava el govern, que va assessorar-lo en frenar la DUI, que va assessorar-lo en no donar compliment al 1 d'octubre, que va assessorar-lo en un seguit de qüestions polítiques des de fora i que els hi va dir que frenessin la independència. Tota aquesta gent, el que estaven negociant, que ve una mica a tomb del que dèiem abans, d'aquesta casta política partitocràtica que ha fet de la política un negoci, com deia el Bernardos també, que no són polítics, no són empresaris, són polítics que estan al món de les empreses degut al seu, diguem-ne, contacte polític, que això és molt pitjor. És una guerra d'èlits. I l'èlit espanyola té la policia, els fiscals, els jutges, els polítics, els mitjans de comunicació i els seus amics de la Unió Europea que diuen això és un afer intern, no ens preocupa. Per tant, el que hem de fer a Catalunya és de superar això, superar aquesta casta política i fer la independència